tema de la setmana, la Fer, no? La Fer Gisela. Ai, sí. Ara fa unes setmanes que vam saber que la cantant catalana Gisela, que està embarassada, i avui ja sabem com es dirà la criatura gràcies a un anunci que han penjat a les xarxes socials. És aquest. El niño perdido, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha venido? ¿Y dónde está? Pues está en el templo maldito. Bendito. Eso, bendito. El templo bendito, que es mi barrigota. Y ahora vamos ya a por la última cruzada, que es esta aventura de ser papis de este maravilloso bebé que lo estamos deseando. Y se va a llamar... Una, dos y tres. ¡Indiana! ¡Indiana! El nen es diu Indiana. És un nen. Sí. Un nen, perquè clar, no saben encara què és. No? Sí, és un nen, Però el que passa és que, clar, sense saber què dir el nom provocaria la polèmica de la setmana, perquè realment s'ha convertit en una guerra gairebé la gent que està d'acord amb el nom i la gent que no li agrada. Ja. Sí que és veritat que és un nom peculiar que tu has d'estar preparat, no?, quan tries un nom així. Ells, en principi, el que volien és tenir el nom i fos nen o nena, posar-li el mateix, eh? Vull dir que era un nom unisex i que els hi agradava. I feia mesos que el tenien decidit. Jo crec que l'impacte... No creieu que l'impacte ve de saber que es refereix a Indiana Jones? Sí. Vull dir, Indiana... Bueno, avui en dia es posen tants noms. Així la posada era cera, també, amb aquestes samarretes, amb el body del nen... La posada en escena no els ha quedat un altre remei, perquè a més sabeu que un amic de la Gisela va anunciar el nom abans que la pròpia mare, un company d'OT, Alejandro Parreño, va anar al programa de televisió, se li va escapar, llavors la Gisela no volia dir el nom, s'ha sentit obligada, i ella explica que aquest nom li agrada des de fa molt de temps, que no només se li ve al cap quan parla d'Indiana Jones, que és un nom que li agrada des de... Jo per un moment vaig pensar que era d'Indiana Pacers, que li agradi molt el bàsquet, o l'estat d'Indiana dels Estats Units, també. Diu que li agrada el nom i des de fa molts mesos el tenia claríssim, i Indiana Jones deixa de ser com la broma i fan aquesta posada en escena com per fer gràcia. El que passa que quan tu... Diré que... Vull dir que és que li han fet una mica de bullying a les xarxes socials. Clar, és que aquest és el problema. No hi ha mesura, tu. S'ha de veure una mica... És evident que quan tu poses un nom així hi haurà 3.500 reaccions i no totes poden ser ai, que macos aquest nom, perquè és un nom ja arriscat. Però entre arriscar-te, fer una mica de broma i passar el límit, que és el que li ha passat... Insultar-te una mica és el que s'ha de trobar una mica al punt mig, i la mateixa Gisela ha denunciat aquest bullying que ha patit, no? Mira, de fet ho ha penjat a les xarxes, oi, també? Ho ha penjat a les xarxes socials perquè era l'únic remei que li quedava per defensar-se una mica. Ella no s'esperava en absolut que hi hagués crítiques per aquest nom. Ella s'esperava potser que potser algú digués que no li agradava, però rebre insults, no. Clar, mireu. Pues nada, son las 4:30 de la mañana, no puedo dormir. Estaba repasando mi perfil de Instagram pues para recordar momentos de mi vida. Y me he dado cuenta que mi perfil casi todo son sonrisas, pues compartir cosas bonitas, sumar, intentar entretener. Y creo que las redes son para eso, ¿no? Para construir, para compartir, para ayudar, para crear, no para destruir. No para apartar, sino para unir. Mira, sí, té tota la raó. Elimina, elimina, bloqueja, bloqueja... I ja està, perquè no hi ha solució, això de les xarxes. Ella diu no el que són les xarxes socials, ella diu el que haurien de ser les xarxes socials, però les xarxes el que són moltíssimes vegades és un pou de merda, directament en el que... Des de l'anonimat, a més. Clar, en el que tu no pots controlar. Per tant, ja l'exposició excessiva fa que tots aquests que tenen cara de huevos, perquè a més normalment són gent anònima que... És un nom i 5 o 6 o 7 números. Amb els números que no saben ni treure el número de telèfon, perquè moltes vegades és que quan estàs fent el perfil és el número de telèfon. És que és el seu escut, per això es poden permetre el luxe d'insultar tothom. I com de moment això no està legislat de cap de les maneres, doncs ella s'ha de dir que està patint moltíssim, perquè està passant un embaràs bastant complicat. No, i a més que és veritat que hi ha una cosa, allò del nom de la criatura, en la qual tothom sempre opina. Més val no dir-ho. El consell des d'aquí és que fins que no neixi no dir-ho, perquè tothom arrufa el nas, saps? Jo tinc una amiga que li va posar Olivia a la nena i tothom ja, que la de Popeye, que la del Popeye, i ella va dir... Quina mala baba. Bueno, no, a veure, a mi amb el cognom m'han fet
50.000 bromes. Ui. I em trobava tota la pissarra plena de desodorants. Clar, però el cognom és una cosa que tu no pots decidir, llavors suposo que la gent es creu amb, amb la llibertat d'opinar sobre la vida dels altres, sí. No? També de dir, bueno, escolta'm, si aquesta criatura tindrà aquest nom és perquè un pare i sa mare li volen posar i són un pare i sa mare. I jo crec que la veïna del tercer primera. Com que la societat és molt difícil de canviar, al final el consell de la Gisela és que creixin una mica forts i ja està, i està allà amb seguretat. Sí. I no passa aviam, aquí el cas és que és veritat que no se li pot posar qualsevol nom, el primer nom que et passi pel cap a una criatura. Amb l'Esturgó hem mirat, eh? Esturgó, quins noms estan vetats? A veure, aquí, a l'Estat, diguem que el nom dels nadons es regula amb una llei de l'any 57, que s'ha anat actualitzant, diguem-ne, perquè fins fa poc només es podien posar noms cristians, però ara ja diguem que es pot posar gairebé tot, però hi ha unes limitacions. Per exemple, si la Gisela volgués tenir una altra criatura, no li podria tornar a posar Indiana. Això també s'ha de ser una mica... No et pots posar el nom del germà. I has de canviar. Encara que no tinguis gaires idees al cap, has d'intentar fer l'esforç de tenir, de ser original. Li podria posar Jones, una mica per fer com el, com el pack sencer d'Indiana Jones. Una altra cosa que no es pot fer, per exemple, que és posar noms ofensius. Tu no li pots posar Hitler o jo què sé, Stalin en el teu fill. O tampoc li pots dir imbècil. De fet, imbècil li pots dir, però no li pots, no el pots registrar. Oficialment, tu no pots enfadar amb el teu fill, però no el pots registrar d'aquesta manera, encara que no et caigui bé només néixer. Per exemple, una altra cosa que no es pot fer és posar els noms de famosos complets. Si tu no li pots posar de nom Pablo Motos. Home, per sort. Li faries molt de mal a la criatura, segurament. O Bertín Osborne. A Sud-amèrica sí, eh? En altres llocs, en altres països, sí que es pot fer. Però a Espanya no es pot posar com a nom el nom complet d'un famós. Tampoc es poden posar noms de marques a les criatures. És una cosa una mica vintage. Li vulguis posar Frica Pineda, per exemple, no? Oh! Que seria un nom maco, sona bé, però no li pots posar. Ni Banca Catalana, encara que siguis una mica aquesta cosa convergent, que li vulguis posar Banca Catalana, doncs, fa a la criatura. I tampoc se li pot posar, que això és una cosa bastant curiosa, que és que no es poden posar noms de fruita a la canalla. Si no, li pots posar Maduixot Marquès, que seria com el nom d'un personatge de còmic, Maduixot Marquès, que queda maco. O Litchi Pineda, que sembla una altra cosa una mica fora de to. Altres coses, per exemple, que no es poden fer és posar noms de diminutius o acrònims, més de dos noms compostos, això de Maria Lluïsa Josep Dolors, això ja no es pot fer, abans s'havia pogut fer, ara no es pot fer, i tampoc es pot posar el de nom un cognom, això tampoc es pot fer. Està bé. Però els germans, mira, per exemple, a Francisco Rivera, Fran Rivera, també es diu Francisco Rivera com Kiko Rivera, i són germans. I el que passa que, com que són de diferent mare, suposo que han intentat aquí fer la trampa. I ara la sort que tenim és que, per exemple, a la meva filla que es diu Lola, li pots posar Lola, no cal que sigui Dolors. Vull dir que algunes coses... Es va avançant en algunes coses. I Espanya té la seva pròpia legislació, també, perquè als Estats Units, per exemple, Apple és un nom de noia, la filla de Gwyneth Paltrow i... Sí. Chris Martin. No són els fills de l'Elon Musk que tenen noms estranys, també amb lletres i números, caràcters diferents? Sí, exacte. I la Kim Kardashian, que és nord-oest, allò... Molt bé. El que li... Blue no sé què, Blue Sky, i li van posant noms una mica peculiars. Bueno, i noms de ciutats també, París i coses d'aquestes. Home, i després de la sèrie aquesta... que tots tenien el nom d'una ciutat. Aquesta. La Casa de Papel, no? La Casa de Papel. Tòquio, no Tòquio. Segur que hi ha alguna Tòquio, ara. Bueno, va, com hi havia en Àfrica, doncs mira, hi ha molta gent d'Àfrica. I és un nom molt republicà. Àfrica, Amèrica, es posaven justes i noms que es posaven en l'època de república i que durant la dictadura es van prohibir. Sí, és curiós. Com aprenem en aquestes coses. Sembla que no.